màxim fins a les 8. Per tant, jo faré una introducció, vull fer una petita explicació per què ho hem intitulat Emergència Cultura. Després de mi li donarem la veu al Jordi Pardo. El Jordi Pardo no és membre del partit, ell és llicenciat en Geografia i Història, és un gestor cultural, ha estat a diferents institucions, ha sigut expert de la UNESCO durant un període de temps i ara és director general de la Fundació Pau Casals. Però sobretot està aquí i l'he convidat com a vicepresident del Cercle de Cultura. El Cercle de Cultura és una institució privada que agrupa gent que treballa en els diferents àmbits de la cultura. Vol ser un espai de diàleg i de debat sobre les polítiques culturals i en concret en Jordi ha estat el coordinador del treball que ha fet el Cercle de Cultura que se'n diu Fòrum Cultura 2020, on han escoltat a molta gent de molts sectors i han fet el seu anàlisi de situació i les seves propostes. Per tant, és molt bo poder tenir amb nosaltres en Jordi que ens farà una mica de radiografia d'aquest sector cultural que és tan ampli i divers i alhora tan potent a Catalunya. Nosaltres hi creiem molt en el sector cultural. Ens farà aquesta radiografia i després l'Alba ens parlarà del vincle entre cultura i educació, que és un tema molt mal i poc tractat i que està a la base del que en diríem el consum cultural si volem culturalitzar més aquesta societat nostra. I després, a la tercera part, parlaré jo, tornaré a agafar la paraula per presentar-vos el que són les mesures que està proposant el PNC en aquesta campanya electoral de polítiques culturals. Per la meva introducció, Àlex, podríem passar a la propera diapo, on s'explica una mica les macroxifres del sector, aquestes que després en Jordi ens detallarà una mica més. Però el sector cultural és un sector molt ampli i molt divers. Amb aquesta diversitat està una de les seves potències, perquè aquesta diversitat engloba moltes entitats privades, molts autònoms, molts treballadors, moltes associacions i moltes empreses, i empreses grans i empreses petites. I, per tant, és un sector que són el 6% de les empreses del país, el 3% dels treballadors, representa el 2% del valor afegit brut. Del valor afegit brut de l'economia catalana, té una balança comercial positiva, és un sector que exporta en termes econòmics i té una xarxa d'equipaments molt extesa per tot el territori. Imagineu només, jo què sé, els ateneus, els casals o les xarxes de biblioteques i les xarxes de llibreries. Tot això forma part d'aquest sector cultural que està, diguem, sota l'empara, quan parlem de participació pública de diferents entitats, és la nota que posa al peu d'aquesta pàgina, la despesa pública en cultura la fa la Generalitat, però sobretot la fan els ajuntaments, a més les diputacions i en molt petita mesura a l'Estat, i entrarem després en tot això. I jo simplement vull d'entrada ja remarcar la nostra visió des d'un partit polític que es defineix com catalanista i que considera la cultura com un eix vertebrador del país. I no només això, a mi m'agrada remarcar que és un exercici de llibertat i sovint ens trobem confrontats amb això que en diem la llibertat d'expressió i els problemes que ens comporta, però la cultura és, abans de res, llibertat d'expressió i d'expressió de molta gent que té una sensibilitat artística que ens agradaria que contaminés el reste de la societat, per dir-ho d'alguna manera.
Els nostres grans objectius, vull dir, és desenvolupar el potencial d'aquest sector. És un sector que té moltes potencialitats. L'estudi que ha fet el Cercle de Cultura ens parla precisament d'això, d'oportunitats i de potencialitats del sector cultural. I des del punt de vista, diguem, de polítiques públiques i davant d'unes eleccions pel Parlament de Catalunya i Govern de la Generalitat, ens assumem perquè aquesta reivindicació de que el pressupost de cultura representi el 2% del pressupost de la Generalitat com aquesta contribució del sector cultural a l'economia en general, doncs és una reivindicació que ens la fem nostra. Però no només és dedicar-hi més recursos, també és gastar-los d'una millor manera. I d'això en parlarem. Hi ha dos grans eixos quan parlem de suports públics a la cultura, que seria recolzar el sector creatiu i productiu i recolzar les polítiques que estimulin el consum. Aquí ja comença a haver-hi discussió. Hi ha gent que pensa que l'oferta és molt àmplia, que el que es té que fer és desenvolupar el consum i posar l'èmfasis tot això, en estimular el consum precisament. A mi em sembla que, com a economista, això que diem que tota oferta genera la seva pròpia demanda, si tenim bona oferta de bons productes culturals, també això arrossega la demanda. Aquí tenim, aquests dies tenim un cas emblemàtic, que és el del Lluís Quílez, un director de cine que ha sortit de l'ESCAC i que la seva darrera pel·lícula, que està Bajo Cero, està liderant a la plataforma Netflix en molts idiomes del món i està sent un fenomen. Per tant, potencial talent que tenim aquí, i jo que vinc del món editorial, doncs quan es publica una obra del Jaume Cabré i es tradueix a 40 idiomes, o de la Irene Solà i se'n fan pel·lícules que també circulen per tot arreu, home, això és la part de producció i de creació que ens sembla indispensable recolzar, sobretot amb tot aquest teixit que tenim. I la part d'impulsar l'estímul al consum, bé, d'això en parlarem després quan entrem una mica més en mesures, i sense oblidar que des de la Generalitat, que té totes les competències de política cultural pel territori de Catalunya, clarament té que haver-hi una discriminació positiva en favor de la llengua catalana allà on la cultura s'exprimeix amb l'idioma, perquè hi ha altres que no tenen idioma, tenen altres, la pintura és art d'una altra manera, però està clar i això no cal, ja s'està fent d'aquesta manera i no cal insistir-hi gaire, em sembla, en aquest moment. Per tant, això és només un flash d'aquest macro del sector cultural, una declaració d'intencions per on van les nostres idees, però abans d'entrar-hi en més detall, jo sí que li vull donar la paraula al Jordi Pardo perquè ens faci aquesta radiografia del sector, perquè potser molts de vosaltres tampoc sou experts i, per tant, ens ajudarà en la nostra reflexió. Per tant, si et sembla, per cert, m'he oblidat de dir que al final, evidentment, obrirem el debat i podem tenir, espero, 10 o 15 minuts d'intercanvi en preguntes. Vinga, moltes gràcies i, Jordi, la paraula per tu. Molt bé, gràcies per la confiança. Bona tarda a tothom. Bé, el Cercle de Cultura, com ha dit bé l'Albert, és un espai independent, és una entitat petita. Un moment, Jordi, un moment. Àlex, podem treure la diapo i ara ens veurem més tots una mica. I posarem la tercera al final. Perfecte. Traiem la diapo i posem pantalla d'imatges. Vale, ho vaig provant. Molt bé, ja ho anirà fent. Jordi, endavant, perdona. Bé, deia que gràcies per la confiança. El Cercle de Cultura és una associació, és una entitat que viu de les quotes dels seus socis i que el que pretén és crear un espai de debat viu al servei dels sectors de la cultura. No ens agrada parlar de la cultura, ens agrada parlar dels sectors de la cultura en el que conviuen activitats molt diferents. I justament començo esmentant que en el procés de treball en el que van participar més de 108 persones, professionals, creadors, gent del món de
de les indústries culturals, del sector públic, de l'àmbit comunitari o creadors, una de les conclusions més evidents és que la feblesa més important és que no hi ha una visió compartida. Cadascú va a la seva i això és típic dels sistemes endèmics on l'altre, en lloc de ser un soci, és un competidor. Justament això és el que el Cercle de Cultura vol fomentar, la visió compartida, a l'establir un espai de debat i diàleg amb caràcter propositiu, proactiu, al servei de centrar els temes que poden ser de millora conjunta per a aquests sectors que a Catalunya són proporcionalment molt importants. Molt importants justament perquè som un país petit, amb una cultura amb moltes expressions i de la llengua i de les expressions culturals n'hem fet un pal de paller. Se'm demana que faci una radiografia breu sobre la situació. Bé, necessitaríem bastant més de temps per ser equilibrats, però intentaré llançar els missatges clau que em sembla que ens serveixen per emmarcar les mesures que la vostra formació pretén posar en marxa i he de dir, avanço, que em semblen molt correctes totes elles. Però voldria fer èmfasi en el següent. Jo crec que la primera qüestió és de paradoxa total. Jo ho dic des de la convicció absoluta, l'optimisme, l'esperit de col·laboració, la crítica en van, per mi no serveix a res, s'ha de ser sempre al servei de millores. Millores, i això vol dir pactar, consensuar, sumar esforços. Ara, no s'entén que Catalunya inverteixi en cultura bastant menys que Portugal. Estem a l'ordre dels 30 i pico euros per habitant, hauríem d'estar com a mínim situats com a Portugal, on la despesa pública situa 120 euros per habitant. Aquí els objectius que s'han fixat pretenen normalitzar aquesta qüestió. Per tant, un primer problema que tenim, paradoxalment, és que, malgrat parlem molt de cultura i ens sentim orgullosos de la cultura, respecte a altres països o entorns en els que ens mirem, el finançament ha estat patètic. I a més, tenint en compte que els que assumeixen el major cost del finançament de les activitats culturals, de l'activitat cultural, són les administracions locals, quan les competències de l'administració local són absolutament voluntàries. Més enllà de les biblioteques, els ajuntaments fan el que fan perquè volen. Les administracions locals tenen unes competències molt reduïdes en matèria de cultura. Per tant, si hi ha una primera qüestió, que és la del finançament, que és evident que ha de sortir de la situació de feblesa en el que està, l'altra és el de l'actualització del marc normatiu, en general, perquè això afecta no només a com es fan les coses, sinó al grau d'eficiència en la gestió de les polítiques culturals. Un tercer aspecte té a veure justament amb el que heu avançat, i em sembla molt bé en la direcció que ho apunteu, que és que essencialment, i això és típic d'altres entorns, el que s'ha fet a Catalunya, perquè és més fàcil, és la gestió de l'oferta, però no la gestió de la demanda. I amb això què vull dir? Quan dic demanda vull dir accés o vull dir consum. Val la pena remarcar que almenys en el cercle de cultura el que entenem per les expressions culturals tenen a veure essencialment amb la dignitat, tenen a veure amb el sentit de la vida, tenen a veure amb la felicitat, amb la qualitat de vida, amb l'autoestima. Per tant, la cultura és important essencialment per això. La cultura és un dret reconegut per Nacions Unides, un dret inherent a la vida. Una altra cosa és el grau de compliment d'aquest dret. Però dic això perquè estem parlant de moltes dades econòmiques i en parlem perquè aquesta és la paradoxa en un país petit, amb una potència cultural i creativa històrica, amb un patrimoni extraordinari. Som una potència en patrimoni mundial d'UNESCO. Jo he estat treballant amb UNESCO. Val la pena dir, i ho dic no pas per fer-ne ostentació, sinó per situar la meva mirada. Jo he treballat a 23 països, amb equips. He dirigit amb un equip de gent el pla director de la ciutat prohibida de Hue, Vietnam, he treballat a Brasil o molts països de la Unió Europea. I fins i tot vaig estar implicat en el desenvolupament de l'estratègia mèdia pel projecte del 22 de Roma. Tinc una mirada una mica àmplia. I en aquest sentit he de dir que aquest tractament de la cultura té dos problemes que són indestriables. Un és el del finançament, com he dit abans, però l'altre és el que hem fet és essencialment gestió de l'oferta. Més auditoris, més teatres, més escoles de música, però sense una racionalitat.
I això ens porta a un altre problema que no resoldrem ni amb aquest debat, ni espero, però jo crec que s'ha de començar a posar sobre l'agenda, que és que què fa un país de 32.000 quilòmetres quadrats i 7,5 milions d'habitants, i el que dic ara no té res a veure amb les identitats locals, ni molt menys. Té a veure amb l'organització dels sectors públics. Què fa un país de 32.000 quilòmetres quadrats en el segle XXI amb 947 municipis? I no estic fent cap crítica a l'autonomia local ni a la identitat dels pobles, viles i ciutats de Catalunya. Estic dient que hi ha un problema de modernització del sector públic, de la seva pròpia estructura, organització territorial, que no s'ha posat sobre la taula. I això, evidentment, afecta a tot, a la salut, els problemes de mobilitat en relació a la situació de Covid, però també afecta la cultura. I especialment en el grau d'eficiència en com gestionem la cultura. Gestió de la demanda. Hem fet gestió de l'oferta. Hem gastat diners aprofitant fons FEDER, construint moltes coses, moltes vegades sense un pla de viabilitat, moltes vegades per allò que es podria anomenar clientelisme, perquè la gent de l'entorn estigui contenta, vegi que se'ls cuida. Moltes vegades s'ha fet amb bona intenció, però és que justament amb els fons de recuperació europeu hauríem d'evitar caure en els mateixos errors. Hauríem d'anar en una altra lògica, que té més a veure amb la gestió de la demanda, no de l'oferta. És a dir, i això té a veure amb accés, accés gratuït, accés en termes de consum, els diferents canals d'accés i pràctica cultural. I això té a veure justament amb la formació de la importància de la cultura, amb la seva connexió amb el món escolar, que suposo llavors l'Alba ens en parlarà. Però si abans he dit que la despesa pública en Catalunya és absolutament pobra, comparada amb altres països, estic esmentant Portugal, no esmento ni França, ni Suècia, ni altres. El que també és un problema, jo crec que valdria la pena que plantegéssim sobre la taula, és justament el que té a veure amb la socialització de valors, amb l'accés de la cultura des de l'escola. I quan dic escola no vull dir l'aula ni l'edifici escolar, vull dir l'entorn educatiu, amb les famílies, amb el carrer. És a dir, el que fa que una persona, quan és petita, vegi com normal que es pot emocionar mirant un quadre o una obra de teatre o escoltant poesia o una música que no és d'avui, sinó que fins i tot pot ser més antiga. És a dir, l'accés a la cultura en el currículum escolar jo crec que hauria de revisar-se i específicament l'accés a la formació artística, que no és obligatòria. Hi ha altres països on el que es vol és que els nens i nenes se sàpiguen expressar oralment, de forma escrita, matemàticament, dibuixant i també expressant-se amb algun llenguatge artístic. I això té a veure amb que llavors aquests ciutadans i ciutadanes se'ls faran grans i accediran o no accediran a l'oferta cultural, sigui el cinema, el teatre, la música o els museus, on, per cert, el 65% dels catalans no posen mai els peus. Un altre aspecte important té a veure amb el caràcter estratègic de la cultura. Allà en Catalunya és la primera destinació turística de l'estat espanyol. I dic això perquè Espanya era, fins al 2019, la segona potència turística del món. És a dir, ja els teníem aquí els turistes. Però el que és paradoxal és que no hi hagi una connexió entre cultura i turisme, o turisme i cultura, i, a més, davant la perplexitat de la saturació de Barcelona pel seu èxit de posicionament, la resta del territori pràcticament no se n'ha pogut beneficiar, quan és un territori divers, amb infraestructures, un territori segur, amb atractius, amb una gastronomia, amb qualitat de l'espai públic i amb, com deia abans, una potència de patrimoni mundial d'UNESCO o de festes i tradicions populars o d'oferta de programació estable. Per tant, una altra feblesa és justament la distància amb sectors amb els que la cultura interacciona. Deixeu-me dir una cosa que jo crec que expressa el sentit d'aquesta reflexió. Hauria estat possible tenir el Mobile World Congress a Barcelona sense un ingredient que es diu cultura? És a dir, el mobile s'hauria... I ho poso com a exemple de flagship, de cosa icònica. Barcelona és una de les ciutats més ben posicionades, tot i que és molt petita, 1,6 milions d'habitants, i dic Barcelona perquè és el port de Catalunya. Hauria estat possible aquest posicionament de Barcelona sense un ingredient que es diu cultura? Primera paradoxa. I la segona, tot i l'èxit turístic de Barcelona, com és que no hem estat capaços
d'oferir i connectar la demanda turística amb els recursos culturals de tota mena que té el conjunt del territori. Aquí segurament hi ha molta feina a fer. Un altre aspecte important jo crec que és el de caràcter estratègic. No sé quin és el pla estratègic de Catalunya, no sé si en té. M'agradaria que en tingués. I quins són els motors econòmics? Quines són les regions, els motors econòmics del país? El tema va en aquesta direcció. Quin és el paper de la cultura? No es tracta de demanar més diners perquè els que vivim de la cultura siguin en el sector privat, el públic o el tercer sector, puguem fer més coses. No, es tracta de reconèixer amb pressupostos, si els pressupostos expressen les veritables voluntats polítiques, reconèixer el valor que donem a la cultura. Ho dic perquè la cultura no és una despesa. La cultura és 1,2% de la despesa pública a l'estat espanyol. I l'impacte directe en el producte interior brut és del 3,4%, sense comptar la inferència, la interacció amb sectors que generen entre un 13 i un 15% d'impacte en el PIB, com era el turisme abans de la pandèmia, o l'àmbit de l'economia creativa. L'Albert ve del món editorial. Catalunya és, en Barcelona, essencialment el capital, encara, capital iberoamericana de l'edició. En canvi, ens sembla que això de la cultura és com un àmbit vinculat essencialment al prestigi, allò decoratiu, a les identitats, i la cultura, en definitiva, és allò que ens diferencia més de la resta de primats, ens fa sentir vius i ens omple de dignitat. En tot cas, cedeixo la paraula i ja direu. Endavant, gràcies. Gràcies, Jordi. Enllacem amb el tema d'educació. Alba, sisplau. Sí, recupero aquest ganxo, Jordi, que m'has llançat. Començant, doncs, per dir que estem al segle XXI i que és estrany que a hores d'ara encara a l'escola el plantejament sigui d'unes assignatures que de 9 a 10 fas aquesta assignatura de matemàtiques, que de 10 a 11 fas llengua, que de 11 a 2:15 fas esbarjo i llavors tens una estona per dedicar a potser música, anant bé, no? I dic això perquè el currículum, sovintejat i tocat força sovint, en la meva opinió massa, per les polítiques de colors, és a dir, que intentant que cada vegada que entra algú nou al govern es canvia alguna cosa de la llei educativa, si bé no es canvia tota la llei educativa sencera, no? Faig referència amb tot això amb una teoria de Howard Gardner que va parlar de les intel·ligències múltiples, no? I com encara al segle XXI ens podem trobar aquesta estructura d'escola. I amb això enllaço dient que actualment l'educació artística, que per tant engloba la música i engloba també el que es coneix antigament com la plàstica, no? Amb una mica de sort i de mitjana a totes les escoles de Catalunya se'n fan 3 hores a la setmana. A mi això, com a mestra de música, m'entristeix. Jo he estat molts anys treballant en una escola de música, per tant, he tingut alumnes que fora l'horari escolar han decidit continuar els seus estudis musicals i, per tant, ampliar aquesta sensibilitat i el gaudi de poder tocar un instrument, per exemple, però que llavors ho fan en el seu temps d'oci, en el seu temps lliure. I quina sort tots aquests estudiants que hagin pogut tenir l'oportunitat de fer això. Bàsicament perquè la cultura, en la meva opinió, i com m'han comentat l'Albert també i en Jordi, està plena de valors. Jo segurament de números no us hi podré dir massa res perquè no és la meva especialitat, però sí que m'agrada parlar doncs això de valors. La cultura en el món local, i jo mateixa des de l'entitat de joventuts musicals, és una associació sense ànim de lucre. Per tant, la gent que hi destina el seu temps ho fa sense lucre, justament, sense guanyar-s'hi res, ho fan per estima. Per tant, aquest és un dels valors, per mi, un dels més importants, que aquesta cooperació, aquestes ganes de fer créixer alguna cosa sense guanyar-t'hi res físic. La capacitat també
d'anàlisi de pensament que et dona poder anar a un museu o poder escoltar un recital de poesia, no? O gaudir simplement d'un concert o d'una obra de teatre. També potenciar aquesta sensibilitat artística, no? Que penso que és tan necessària en els nens d'avui que seran els adults de demà. I en un món on estem envoltats de noves tecnologies i, per tant, d'estímuls ràpids, estem acostumats a obrir el mòbil i apretar un botó i que ja se'ns obri la següent pantalla o els videojocs. En els nens penso que ser perseverants, i segurament tocar un instrument no és fàcil i avui no sonarà, però potser al cap de 3 dies que hagis estat provant aquella corda segurament sí. Per tant, són tota una sèrie de valors, evidentment l'educació emocional, com parlava també en Jordi ara, són una sèrie de valors que penso que no hi ha res que ara mateix ens els dongui. És a dir, penso que aquests valors tots junts només els trobem en la cultura i en aquesta riquesa. Per tant, per tot això, amb aquesta mica d'introducció que he intentat fer per situar una mica quin context ens trobem a l'escola, ostres, sorprèn que no se li doni més pes en aquesta part de l'educació artística a dins l'escola, perquè penso que és una de les maneres per poder crear aquests adults que siguin capaços de tenir una capacitat d'anàlisi, de tenir una capacitat de pensament i també, per què no, per gaudir i sentir i gaudir de les seves pròpies emocions. Amb tot això que he intentat reflexar ara, penso que l'educació artística i l'educació cultural a l'escola ha d'anar enfocada en crear o en sensibilitzar tots aquests alumnes. No en farem de res que sàpiguen quines són les notes. En una hora a la setmana, nosaltres no podem, els mestres, i parlo com a mestra, no ens podem posar d'objectiu que coneguin totes les notes de l'escala. O no pot ser aquest l'únic objectiu. Per què? Doncs perquè el que pretenc jo dels meus alumnes, el que crec que hauríem de buscar i crec que les lleis educatives ho haurien de permetre, i hauríem de treballar perquè així fos, és que puguin anar a un concert o puguin anar a una obra de teatre i sàpiguen que allò que estan veient és una gran obra, i que algú que ha estat allà pensant i creant tot això hi ha dedicat hores i hores. I amb tot això ho relaciono també amb els nous públics. Nosaltres no ens podem quedar... Penso que la cultura no només ha de quedar dins un espai tancat. Està demostrat que al final nosaltres ho veiem de prop, potser a Barcelona la radiografia és diferent, però en els pobles petits al final el públic sempre acaba sent el mateix. Per tant, com no treballem per eixamplar això i per poder oferir aquesta oferta a tot l'entorn social que tenim, estem perduts, perquè, ostres, hem de fer-ho arribar d'alguna manera. Per tant, la millor manera de fer-ho arribar, penso, és a través de les escoles. Perquè a les escoles, els nens hi han d'anar per força. És a dir, entre els 3, dels 3 als 6 encara no és obligatori, però dels 6 als 12 tenim tots els infants de tot Catalunya a les nostres escoles. Per tant, és la manera que crec que els podem transmetre aquests valors i és on ho hem de fer. I, per tant, no portar-la només a dins l'escola, sinó poder gaudir de la cultura fora de l'escola i poder potenciar-ho, això. I potser serà el moment de que la cultura surti al carrer. Potser serà el moment que la cultura vagi als parcs. Potser és el moment que els nens i nenes de Catalunya vegin una obra d'art fora de l'entorn on coneixem els adults. Hem de buscar estratègies perquè l'hem de fer créixer i l'hem de cuidar i ho hem de fer nosaltres. Per tant, amb aquest món tan canviant i on segurament fa 5 anys no ens haguéssim imaginat mai que estaríem tots aquí connectats fent una taula rodona que segurament l'haguéssim fet amb un altre format, crec que és molt important que siguem capaços de reinventar-nos i d'acostar la cultura a tots aquests infants que ho necessiten, perquè seran els futurs oients, els futurs consumidors de cultura del nostre país.
Una mica amb aquesta idea m'agradaria tancar aquesta intervenció i donar pas a Albert, si vols. Sí, tant. Moltes gràcies, Alba. Tu ets la joventut i la que ens fa veure que, efectivament, els nous públics i com inculquem aquesta apreciació del valor de l'art amb els joves és fonamental. Àlex, si vols, em poses la tercera transparència, que és la part que ens toca ara, que és una mica les mesures que està proposant el PNC en matèria de cultura. Vagi per endavant i vull fer un comentari que quan parlem nosaltres des del partit d'estimular la creació i la producció, fixant-nos en aquest aspecte, gràcies. M'agradaria, al fil del que ha comentat en Jordi, que no estem pensant en construir auditoris. Estem pensant en els creadors, estem pensant en els escriptors, en els traductors, amb els directors de cine, amb els pintors, amb la gent que són creadors d'obra cultural. Aquestes mesures que presentem aquí, algunes d'elles són molt detallades i per part del públic que tenim potser no calgui explicar-les masses. El concepte és el següent. El concepte és, sobretot, anar a corregir, i sabem que això no es pot fer a l'any 1, s'haurà de fer en una legislatura com a mínim, als 4 anys, incrementar el pressupost de cultura, diguem, aquesta xifra màgica del 2%, però que no renunciem a que pugui ser el 3%, que seria molt més alineat, diguem, no ja en Portugal, sinó en França o altres països del nostre entorn europeu. Dit això, en què s'haurien de gastar aquests diners? Home, sí que és veritat que hi ha un tema d'accessibilitat a la cultura. Aquí, en aquests moments, tenim en marxa una campanya de l'Ajuntament de Barcelona del Bonus Cultura. Posen 30 euros, jo te'n regalo 10 per comprar entrades a concerts, per comprar llibres, per participar en activitats culturals. El tema del bonus cultures ho va fer el País Basc durant un parell de campanyes de Nadal i va ser realment un estímul del consum. Els nostres amics de Ciutadans han proposat donar 300 euros a tots els joves. Nosaltres pensem que això és trencar la caixa en el minut 1. Vull dir, s'han de fer coses, però segurament una mica més assenyades i amb la línia que permetin les circumstàncies. Però la idea del bonus cultura és bona i es pot anar implantant d'una manera, diguem, progressiva, per campanyes concretes, etc. Per això pot ser un estímul, sobretot per a aquella gent que li costa més entrar a les llibreries, anar a sales de concerts o sales d'exposicions. Potenciar l'educació artística, això va amb la línia, diguem, més d'educació i el que acaba de comentar l'Alba, i més aviat forma part de les polítiques educatives que es comentaran, diguem, en un altre fòrum. Més diners per gastar millor, diem diners finalistes, no per estructures, no volem que se'n vagin en despeses de personal, en despeses de totxos, però sí que és veritat que avui en dia el propi Departament de Cultura té algunes línies de treball que són molt correctes. El tema d'ajudar a la liquiditat de les empreses pels préstecs cultura que fa l'ICF, emparat per l'Institut de les Indústries Culturals. Bé, és una eina molt adequada. Les dotacions a risc compartits per la creació, els famosos ajuts reintegrables, que és una manera d'inversió a risc en una empresa que crea una pel·lícula, que fa una obra de teatre o que fa una col·lecció de llibres. Per tant, és un préstec, una part és retornable i una part va a risc de l'èxit de l'operació. Ajuts a la transició digital, diguem, tota aquesta corrent
de la difusió de continguts per streaming, els projectes transmèdies a partir d'un llibre, fer una pel·lícula, fer uns derivats educatius, etc., que són transformacions dels continguts a partir de creacions que s'han fet aquí. Tot aquest paquet d'ajuts clarament avui en dia està funcionant, però és insuficient. Necessitaríem molts més recursos abocats en aquestes línies. El foment de la cultura de proximitat, això té a veure amb una cosa que hi ha a l'altra banda, a la banda dreta de la pantalla, que és la coordinació amb ajuntaments, suports a esdeveniments al territori. L'Alba ens parlava de cal sortir al carrer. Tenim experiències de fires que es fan de cap de setmana a municipis, sigui de llibre, sigui de la Fira del Teatre al carrer de Tàrrega, siguin l'exemple de la temporada alta, que s'ha diversificat molt a Girona. Vull dir, hi ha aspectes molt positius quan es multipliquen els escenaris i els llocs on es pot produir cultura i gaudir-ne, i això requereix de la col·laboració amb les entitats locals. Hi ha tot un paquet de mesures legislatives. A nosaltres ens agrada molt dir que es té que millorar l'estatus del creador, de l'artista, i hi ha coses a fer. Es va fer aquestes mesures legislatives, la major part d'elles, en aquest cas, no depenen de Catalunya, sinó que depenen de l'Estat espanyol. L'Estatut de l'Artista es va fer per un Real Decreto de l'any 2020, em sembla que era, no, finals del 19. Hi ha tot el tema del copyright i de la falta de protecció del copyright, que això genera problemes, diguem, de pirateria, etc., que també tenen un tractament a nivell de l'Estat. La llei de mecenatge és fonamental, però no la pot fer Catalunya perquè necessites el vistiplau del Ministeri de Hacienda. El Ministeri d'Hisenda et diu que si dones diners per un museu o per una exposició, avui per avui no és desgravable amb la mesura que fora adequat. Sempre hi ha la falta de confiança que diu si faig una llei d'aquest estil se m'escaparan els impostos per la porta del darrere. I doncs caldria afrontar-lo d'alguna manera. L'IVA reduït el tenim a moltes de les activitats culturals, però no a totes, i encara així, i l'aspiració inclús de l'IVA zero per treure traves al consum, doncs hi ha molts països del nostre entorn que ho tenen així. Per tant, és una aspiració no gravar les activitats culturals tractant-les com un bé essencial per la població. Tenim unes institucions, aquí parlo de l'Institut Llull, per la internacionalització de la producció cultural catalana, de tot l'àmbit de la llengua catalana, perquè hi participen les Balears i una part de València, el govern d'Andorra, en la iniciativa del Llull. Per tant, la internacionalització dels continguts i de les produccions culturals catalanes és clarament un objectiu i aquí el Llull està fent feina i es té que recolzar. I després es va crear el CONCA, que és aquest Consell de les Arts, que és una figura que va començar a tenir unes competències que se li van treure, però és una figura que nosaltres pensem que cal protegir i cal donar-li aquell sentit que té. A mi m'agrada molt pensar que és bo que la cultura no sigui influenciada pels partits polítics en quant que no sigui partidista, que orientin les polítiques, etc. Però és molt fàcil voler-se ficar en els continguts culturals. El CONCA és una eina que precisament és útil per vigilar que no hi hagi interferències de la política en el món cultural i és bo preservar-ho d'aquesta manera. Parlant de mesures sectorials, la part dreta de
de la diapositiva aquesta, doncs tenim uns sectors molt importants. A Catalunya segurament els més importants des del punt de vista de l'oferta són l'editorial i l'audiovisual. Quan no hi havia diners, es feien plans estratègics. Hi ha un pla estratègic de foment de lectura i del sector editorial que va fer el conseller Vila l'any 17. Què reclamem nosaltres? Implementem aquest pla. Ja està, hi ha moltes iniciatives escrites, hi ha moltes iniciatives pressupostades, però simplement no s'ha vingut fent perquè no hem tingut pressupostos, els pressupostos s'han anat prorrogant i aquests plans s'han quedat al calaix. És moment de desenterrar alguns d'aquests plans i simplement posar-se a treballar per tirar-los endavant. L'increment que hi ha hagut l'any 2020 del pressupost de cultura, una bona part és pel sector audiovisual i multimèdia. Va haver-hi aquell conflicte amb l'Estat, que es volia posar una taxa que es va declarar inconstitucional, es va tenir que fer marxa endarrere, però ja s'havien compromès uns diners amb el sector audiovisual i, per tant, ha calgut incrementar els pressupostos per reforçar aquest sector. Ens sembla a nosaltres que el tema de beques per joves talents en els mons de les músiques, de les arts escèniques, de les arts plàstiques, seria interessant recuperar-ho. És molt baixes les partides que es dediquen a aquest concepte. I el més exposició vol dir espais d'exposició, això que dèiem abans, perquè la cultura surti al carrer, perquè es muntin exposicions, perquè s'obrin espais. Ara mateix, el diari l'altre dia portava que les Drassanes de Barcelona, la Sala Gran, que és un espai magnífic, s'utilitzarà per exposicions puntuals. Bona iniciativa, diguem. Tenim un patrimoni meravellós, lluïm-lo i fem-hi coses. En quant a equipaments, sempre hi ha la discussió dels 6 o 7 grans equipaments de Catalunya que s'emporten una part molt important del pressupost. Estem parlant del MANAC, del MACBA, del Liceu, del Palau de la Música, de la Biblioteca Central. Bé, són projectes emblemàtics, són projectes capdavanter. Aquí el que demanem és mesures especials i personalitzades. Cada cas és cada cas. És cert que hi ha hagut una implicació de l'Estat espanyol amb els patronats moltes vegades o amb aquestes institucions que ha minvat moltíssim la presència de l'Estat en aquests equipaments de Catalunya. En 5 anys ha passat de 70 milions a 15 milions d'euros. Per tant, és molt testimonial. Això ho ha tingut que recolzar d'alguna manera els pressupostos també de la Generalitat. Bé, com que són casos especials, tractem-los com a casos especials i busquem-hi solucions. L'altre dia el nou president del MANAC reclamava una llei específica pel MANAC. Segurament és el que cal fer per no derivar recursos importants d'un pressupost que és, diguem, molt capil·lar i que té que arribar a molts sectors i a multitud d'empreses. Aprofito que estem parlant dels grans equipaments per dir que en la diversitat del món cultural, de l'ecosistema cultural de Catalunya, afortunadament també tenim alguns caps de locomotora. En Jordi parlava que som, en el món de l'edició, la capital de l'edició hispànica. Efectivament, hi ha grans grups editorials que estan a primera divisió de la Lliga Mundial. M'agrada dir que tenim l'editorial més antiga d'Europa, que és l'Abadia de Montserrat. Al camp audiovisual també tenim algunes grans empreses capdavanteres i que fan de locomotora. És bo tenir locomotores i és bo que la multitud d'empreses, i aquí empalmo també en part del discurs del Jordi al principi, que són excessivament petites i que cal reforçar-les, cal més cooperació i aquí hi ha, diguem, un espai per enfortir en general el nostre sector.
Ens falten 10 minuts per les 8. Aquí, Àlex, jo trauria ja aquesta diapositiva. Ens tornem a veure les cares aquells que tinguin el vídeo posat i seria moment de poder fer algun comentari, agafar alguna pregunta. Jo no he estat pendent del xat, no sé si hi ha coses al xat o no. Podeu fer algun comentari si voleu en el xat o demaneu la paraula i s'us dona. Àlex. Bé, gràcies, Albert, Jordi, Alba. El Marc Pèlag diu totalment d'acord amb l'Alba, educació, educació i educació, perquè quan hi ha públic sorgeix el talent, llavors només caldrà recursar. Jo si voleu fer algun comentari al respecte, si no, escolteu, plantegem preguntes, dubtes, fem propostes des de la llibertat de l'espai i de l'oportunitat que ens dona. Tant si hi ha alguna pregunta, obriu micro i avanti. No? No s'atreveix ningú? Bé, doncs escolteu, jo en faig alguna consideració. Mira, el Didac Alcoriza diu jo preferiria fer la meva aportació per aquí per deixar parlar la resta. No creieu que dins l'àmbit del sistema educatiu s'està minimitzant l'ensenyament de la cultura? Jo, com a pare de 2 nens, una a primària i l'altre a l'institut, veig com la lectura obligatòria d'obres literàries catalanes, els estudis musicals i visites a museus pictòrics, obres de teatre, etc., ha estat en 10 anys el mínim obligatori per complir l'expedient. Crec que cal, com deia l'Alba, des del Departament d'Ensenyament incloure una assignatura obligatòria de cultura, formació artística. No sé si, Alba... Sí, totalment d'acord, Didac. De fet, quan he intentat abans explicar el concepte de les intel·ligències múltiples i la importància de vincular 2 mons que no estan tan allunyats un de l'altre, l'educació i la cultura, perquè al final hi ha molts valors que es comparteixen. Ostres, una de les coses que no hem dit i que penso que també és molt important, hauríem d'apostar també per tots aquells centres educatius que decideixen fer una aposta pel currículum artístic i fan projectes, enfoquen el seu projecte de centre més aviat en la part artística. Doncs això s'ha de potenciar perquè, ostres, a Catalunya actualment en tenim ben pocs i també ajudar que les famílies que opten per una educació d'aquest estil tinguin les facilitats de fer-ho. Més enllà, evidentment, i estic totalment d'acord amb tu, Didac, i la Mar també ho deia abans, d'ostres, batallar perquè no depengui només dels equips directius de cada centre si hi ha entre 2 i 4 hores d'educació artística. Per tant, totalment d'acord, sí. Algú més? Deixa'm afegir una cosa que té a veure amb això que dèiem del consum cultural. Quan comparàvem estadístiques, les estadístiques ens diuen que les famílies de Catalunya dediquen el 5% de la seva renda disponible al consum cultural. La mitjana a Europa és el 8,5%. Aquest dèficit, diguem, de consum cultural, jo també estic molt d'acord, no el corregirem més que a base de les noves generacions i de l'educació i de desenvolupar el sentiment artístic o la visió cultural de la vida, una mica en el sentit que deia el Jordi, també de valors. Perdoneu, també penso que és important que no ens marxi el talent. És a dir, que tinguem un país tan interessant com perquè joves músics, joves intèrprets o compositors, se m'acut, hagin de buscar refugi en algun altre lloc del planeta perquè aquí no tinguin l'oportunitat de fer-ho. Alguna intervenció més? Jo permeteu-me ficar algun element a sobre la taula. Jo soc de la Vall d'Aran i, per tant, com sabeu, procedem de la cultura occitana
amb una llengua pròpia, que també és oficial a Catalunya, i la realitat que dieu dels ajuntaments, els ajuntaments ara mateix són els primers actors d'inversió pública en temes culturals. És a dir, això és evident. Però més enllà de tot això, jo estic molt d'acord amb el que ha plantejat el Jordi Pardo. Jo crec que ens cal saber en aquest país quins són els motors tractors per saber cap a on volem anar. És a dir, un pla nacional de la cultura circunscrita des d'una sectorial com és cultura ens donarà un full de ruta en termes d'estancs compartimentats, però no ens acabarà donant una transversalitat, que és el que provoca, tal com ha dit també el Jordi, el desig de la demanda. Ja no tant la creació de l'oferta, sinó el desig de la demanda. I això us ho dic perquè, com som coneixedors de la cultura occitana i jo com a diputat vaig formar part de la Comissió de Cultura i siguent alcalde també allà estem molt sensibilitzats amb el tema cultural i lingüístic. França, que és una mica cap a on va l'estat espanyol, França fa molts anys va decidir, a través de la seva Constitució i a través del seu centralisme jacobí, inverteix molt en cultura a França, però no es tira de la diversitat. És a dir, sabeu que la cultura i la llengua occitana està perseguida, no s'ajuda, no hi ha cap tipus d'ajuda, no està al sistema educatiu. Tot just algun diputat en algun moment de l'Assemblea de França ha fet algun gest per sensibilitzar-se amb la llengua occitana. És veritat que la llengua occitana té molts problemes interns i per tant no en parlaré avui. Però hi ha un punt i és que al marge de que la Generalitat de Catalunya té que saber invertir i ja no solament en retorn econòmic, sinó en la creació de país, de cap a on volem caminar, hi ha un dèficit d'aportació estatal cap a la cultura catalana. I això es veu palès en la destinació de recursos que van cap al Museu del Prado, el Reina Sofia, etc. Aquí és on la Generalitat té que fer prevaldre les seves competències, perquè en la mesura en què Catalunya no esdevingui pròspera culturalment, repercutirà i molt en el consum intern, en el turisme. És a dir, això és clau. És a dir, nosaltres, Catalunya sosté el turisme per una part que és el litoral, la capacitat de la qualitat, en alguns llocs massa quantitat, però és evident. Però aquí comencem a jugar, comencem a perdre posicions en una lliga que és la cultural. I aquesta és preocupant en el sentit que si no sabíem llegir que el retorn econòmic de la cultura és un element transversal a l'economia del país, amb els canvis que produirà la Covid, amb els canvis dels patrons de consum que es derivaran de la Covid, amb unes plataformes com a Netflix, que el català no existeix, i aquestes han vingut per quedar-se, que amb una transició i una transformació digital ens estan menjant molta de la nostra visualitat i de la visibilització que pot tindre l'espai creatiu del país, nosaltres tindrem un problema. A tall d'anècdota, i ja acabo, Jordi, que sé que has demanat la paraula. Fa 2 dies vaig tenir l'oportunitat d'estar reunit amb el senyor Vicent Sanchís, com sabeu, president de la Corporació Catalana, de TV3, la vicepresidenta en funció és la Núria Llorach, i quan parles de la llengua catalana als mitjans de comunicació, el panorama no és molt més positiu. És a dir, sí que és veritat que nosaltres tenim una televisió, tenim un canal, però nosaltres necessitem projecció. Necessitem projecció i les plataformes digitals, que és una tendència consumista a l'alça, no tenim un Netflix en català.
però no de producció pròpia, sinó inclús de que la cultura sigui visibilitzada, de que la llengua sigui present. Per tant, en aquest sentit, jo més que un pla cultural, el que crec és que el país necessita saber que la cultura i la llengua són motors tractors. I aquí és on coincideixo amb l'Albert com a principal responsable i l'Alba, que heu vist que és una ferm defensora de l'educació, i el sistema educatiu té que canviar. D'aquí 2 dies, amb la Diana Stopp, que la veig aquí, en parlarem d'emergència climàtica. Tenim un problema amb el sistema educatiu. És a dir, això és evident. Però bueno, no em vull allargar més. Jordi, jo et deixo la paraula. Ficava aquest incís, o permeteu-me aquesta opinió personal des de la modèstia. No soc cap expert en cultura, però sí que soc un defensor de la cultura i de la llengua, perquè a nosaltres, que som poqueta gent a la Vall d'Aran, ens permet continuar sent el que encara som. Sí, bé, breument només reforçar una idea subjacent que ha anat sortint i que té a veure amb un dels plantejaments inicials que he fet. És que, insisteixo, més enllà de la dimensió fonamental de la cultura com a vehicle de construcció de dignitat i qualitat de vida de les persones, és allò que ens diferencia de la resta de primat. Vostè per què treballa? Treballa per viure o viu per treballar? És a dir, cadascú que respongui el que vulgui. No. Però més enllà d'això, jo el que vull reforçar és la idea de que, a diferència de fa 100 anys, la cultura no té la posició de prestigi social que tenia fa 100 anys. O sigui, a l'època de la Mancomunitat, amb una esperança de vida de 40 anys, 42 anys, el 1920, amb una societat encara més fragmentada, també en pandèmia, fa 100 anys també estaven de pandèmia, la construcció del prestigi anava bastant més lligat a la cultura que ara. Estem canviant. La història de les civilitzacions és una successió de canvis permanents i de crisis. I això es reflecteix en les polítiques públiques i el paper de la cultura. Jo diria com a discurs superestructural, per si creieu que això pot ser interessant o no, almenys és el que defensem des del Cercle de Cultura, que està vinculat al Cercle d'Economia, és que la cultura té un valor estratègic, perquè genera no només impacte directe i felicitat i cohesió social, sinó genera competitivitat. I això ho mesura, el Xavier Gref de la Sorbona ho mesura. Per això començava dient, hauria estat possible el Mobile, World Congress, que és un dels 3 congressos més importants del món, sense la dimensió cultural que ha construït el país i el seu port i porta que és Barcelona? Doncs segurament no. I és una paradoxa perquè en aquests moments tothom parla de cultura, però el prestigi social no es construeix amb la cultura, com fa 100 anys els nostres avantpassats de la Mancomunitat sí que van començar a construir un país que tenia la cultura i l'educació un element central. Ara això no hi és. Només cal mirar els pressupostos. L'altre element és que aquesta competitivitat i atractiu té a veure un dels reptes que té Catalunya i tota Europa, que és la Catalunya buida, el món rural. Una de les oportunitats d'aquesta crisi, i crisi en grec vol dir regeneració, vol dir canvi, és també l'oportunitat d'aprofitar que centre i perifèria es confonen en la globalització. No cal estar a Nova York per estar connectat amb l'última novetat del món. Pots estar, mentre tinguis bona connexió, a qualsevol poblet fantàstic de Catalunya. Dic perquè aquests poblets, aquests entorns rurals, de la mà de la cultura poden construir atractiu, i l'atractiu és una porta per la competitivitat. I acabo amb una referència que va més enllà de la importància com a dret de que tots els nens i nenes i els ciutadans futurs els sembli normal passar-s'ho bé mirant una obra de teatre o anant a un cinema que ja no és exactament el mateix que veuen per les pantalles domèstiques. I és que, i té a veure amb la situació d'educació, un dels reptes que tindrà el país són els que passarà amb els fills de la segona generació d'immigrants. Alguns de nosaltres vam créixer amb el tardofranquisme i recordem la passió, compromís dels nostres professors i professores en ensenyar-nos allò com vivíem,
en descobrir Catalunya, els seus monuments, els seus llocs importants. Qui està fent això ara? Digueu el que vulgueu. La responsabilitat civil, la complexitat... Hem creat una màquina burocràtica que segurament per moltes raons, no pas per la vàlua dels professionals que hi se dediquen, sinó el sistema, fa difícil construir un imaginari compartit. Ho dic perquè un dels reptes socials que tindrem ben aviat és no reblar aquesta cohesió social justament compartint el coneixement d'on vius. Això és teu. Hi ha l'Eduard Sant, Albert, per dir-te, per anar llegint. Perdoneu perquè m'he connectat tard. No creieu que seria interessant que Catalunya i sobretot Barcelona hauria d'optar per ser la capital cultural mediterrània? En programacions culturals potents es podria captar no només turisme internacional, sinó també nacional. I en aquest aspecte, des de fa anys, estem en retrocés, en especial pel que fa a exposicions. A part d'inversions en els nostres museus, casos com l'Hermitage són necessaris. I la Diana Stop, molt interessant, Eduard. No sé si teniu alguna... Amb el comentari general, evidentment que volem aspirar a ser la capital cultural del Mediterrani. I com deia en Jordi, el país té molts atractius com a país. I quan ho veiem tot amb la seva unitat, el territori, per exemple, una joia desconeguda, doncs és el romànic del Pirineu. El romànic del Pirineu està per allà amagat i falta que ho agafem i ho promocionem i formi part d'aquesta oferta cultural del país essencial. Sobre l'Hermitage, jo no conec bé el projecte. Vull dir, en principi sí, dius, escolta, si algú vol venir, doncs alfombra vermella, que vingui i que s'instal·li. El que tinc entès és que hi ha una despesa de fons públics molt important per permetre aquesta instal·lació. Hi ha el debat si sobre terrenys nous o aprofitar algun edifici emblemàtic que està poc o mal utilitzat a Barcelona. Hi ha diversos temes de discussió. Jo, sense conèixer els números del projecte, no m'atreveixo d'entrada a opinar. En principi sí, i en principi encantats de tenir un Hermitage a Barcelona i ens ajuda en tota aquesta projecció cultural. Però no ens oblidem del MNAC, que necessita més espai, que necessita més visibilitat. Per tant, aquí s'haurà de veure i de fixar les prioritats. Ara, en principi, si és una iniciativa privada i es vol instal·lar, doncs, clar que sí, endavant, i més del prestigi de l'Hermitage. Escolteu, com que ja es va fent tard, i veig que em sembla que no hi ha gaires preguntes més, efectivament comentar, arrel del que deies tu, Àlex, que no hem parlat gaire de llengua. Evidentment que la llengua és una característica essencial de la cultura i de la cultura catalana que volem projectar. Nosaltres, des del partit, som un partit nacionalista, defensem la llengua, som catalanistes, però som universals i, per tant, volem en català i per tot el món, i volem parlar idiomes, i volem que se'ns entengui, i volem ser molt oberts al món, diguem, no? Per tant, que no se'ns entengui malament que sembla de vegades que això de nacionalista i defensar el català sigui una cosa de tancament, sinó ans al contrari. És una cultura oberta al món i volem utilitzar els nostres mecanismes d'expressió quan es tracta de la llengua, evidentment, la llengua catalana, i lluitar per la presència del català a les plataformes i als mitjans de comunicació té que ser una cosa
efectivament normal. I com tu deies, el govern espanyol amb això se li té que exigir molt més perquè haurien d'haver-hi lectorats de català a les universitats del món. L'Institut Cervantes tindria que promocionar activitats d'artistes catalans i en llengua catalana i això doncs, avui en dia no s'està fent. Evidentment és una mesura a defensar i a impulsar des d'un partit com el nostre. Jo ho deixo aquí. Si hi ha alguna cosa més, Àlex, tu ja tancaràs la reunió. Bé, no, jo simplement agrair-vos a totes i a tots la vostra presència, en especial a l'Albert, a l'Alba i una gratitud especial al Jordi Pardo per acompanyar-nos avui. És a dir, repeteixo el que he dit al principi, el dia 14 és una cita, però el dia 15 ens toca treballar igual. El Partit Nacionalista de Catalunya és un projecte a mig i llarg termini, que som molt conscients de que tenim que picar pedra, de que avui parlar de cultura és complicat en tant que tens un espai electoral, però que per nosaltres, com ha dit l'Albert, és un element troncal, entre d'altres, per la pròpia existència del Partit Nacionalista. Que també, i subscric les paraules que ha dit l'Albert, no de tancament, no d'autoprotecció, sinó d'expansió de la nostra cultura i la nostra llengua al món, intentant que la cultura no sigui únicament un departament, sinó sigui l'element transversal que gestiona la governança en aquest país, bé sigui des de l'escola, bé sigui des d'altres matèries com poden desenvolupar o com desenvolupa la governança a Catalunya. Jo us dono les gràcies perquè ser en campanya electoral parlant de cultura és gairebé una heroïcitat i amb aquestes hores disposar-les del vostre temps personal vagi per davant la meva gratitud. Estic segur que l'Albert i l'Alba ens interpel·laran més enllà del dia 14 a continuar parlant de cultura, a continuar creant propostes, el nostre projecte en temes culturals i lingüístics i a partir d'aquí us convido que quan ho facin puguem tindre la vostra participació i anar-la incrementant amb altres actors que considerem que també són claus d'aquesta. Gràcies, Albert, Alba, Jordi i a tots els assistents. Moltes gràcies.